tenir. Esperem que hàgiu gaudit de l'espectacle. I us desitgem unes bones festes. Però, un moment, que ens acomiadem. Bon dia, un altre cop, famílies, representants del món educatiu, de l'Ajuntament i bon dia, mestres. Arriba el Nadal, un any més. La cançó que interpretaran ara en aquesta cloenda, que és aquesta postal de Nadal que hem preparat des de l'escola, porta per títol Truca al Nadal. Truca al Nadal a les nostres llars i ve carregat d'il·lusions, de somnis i de valors. Valors com ser millor persones, empatitzar amb els altres o ser més tolerants. Són aquests, entre altres, els valors que donen sentit al nostre compromís com a docents i, com no, com a ciutadans. Tal com diu el filòsof José Antonio Marina, la intel·ligència no és solo una ingeniosa forma de respostes, un sistema de respostes, sinó també un incansable sistema de preguntes. Tenim preguntes, busquem reptes que ens millorin com a persones i que, per tant, millorin alhora la nostra societat. És aquest, sens dubte, el gran valor que volem transmetre als nostres infants. Ser menys competitius i més col·laboratius. Escoltem, doncs, com ens truca el Nadal a les nostres portes i obrim-les de bat a bat. Sentim la il·lusió de tornar a ser infants. En nom de l'Escola Espai 3, us desitgem un molt bon Nadal. Gràcies.
a poc, la llarga nit d'hivern, amb pas derivador, estem a tell a tell. Enmig la fosca nit, del desembre reblit, descansa un home blanc, amb la close your eyes right now and let yourself believe.